Bona nit. Avui tenim un programa especial. Avui parlarem de 3 temes que ens han portat uns aficionats que avui ens explicaran una mica la seva experiència amb el més enllà personal. I això, a quart mil·lenni. Benvinguts a la Nova del Misteri. Avui han vingut 2 aficionats que han aconseguit gravar un ovni. Després van anar a una casa abandonada i van trobar a una nina enmig d'una habitació. I també van trobar la criatura més estranya i misteriosa que hem descobert fins ara. Es tracta del Xotacabres. I aquí presento en Nesmi. Bona nit, Eric. Bona nit. I també tenim aquí en Dani. Bona nit, Dani. Bona nit. Llavors, com va ser la vostra experiència amb el descobrit de l'ovni, Neri? Bé, estàvem passejant el Dani i jo per una carretera i vam veure una cosa al cel que brillava molt i es movia, vam pensar que era un ovni i el vam filmar amb la nostra càmera de vídeo. Sí, ho vam gravar, ho he portat perquè ho veiéssiu. D'acord. Anem a veure el vídeo. Aquest és el vídeo. Ara parlarem d'una altra història sobre la nena de Meredith Street. Explica't, Dani. D'acord, li vaig dir al Neri que anéssim a veure el que hi havia a aquella casa abandonada, ja que un amic m'havia explicat la història que va succeir allà. La història és molt forta. En aquella casa una nena es va suïcidar a la seva habitació perquè va veure els seus pares barallar-se. I ara veurem el vídeo. L'explicació d'aquest vídeo és que la nena es manifestava mitjançant-la. I el més important és que fa 3 dies d'aquest programa un grup de persones, el nostre equip va anar i la nena ja no estava. Això volia dir que la nena ens volia transmetre un missatge a partir de la seva presència en aquell llit. Deixant aquest tema a part, ens trobem amb un altre vídeo en la qual es veu clarament la presència del Xotacabres. És veritat, ho veurem ara en aquest moment. Unes imatges increïbles d'en Xotacabres. I ara ens acomiadem dels nostres invitats. Neri? Dani? I això és tot per avui. A la Nova del Misteri. Benvinguts a la Nova del Misteri. Avui han vingut 2 aficionats. ¿Por qué? ¿Por qué? Ara parlarem d'una altra història sobre la nena de Meredith Street. És una criatura
Eso tendría que haber grabado. Bueno, va. No, Espera un cubo. un momento, me estoy pensando. Però fins ara... Està gravant! Imatges fascinants de Jota Cabres. Això és tot per avui. Bueno, ens despedim dels nostres companys Neri i Dani. Que estoy llorando. Mira. Imatges increïbles. I això és tot per avui. I ara ens despedim. Neri, es que está tan parado. No me gusta, tío, eso. Imatges increïbles d'en Jota Cabres. I ara ens acomidem dels nostres invitats. Neri? I això és tot. Y todo esto, todo. Hola. Me están apuntando que una mira. Francotirador. Yole. Una ayuda de 5 millones de euros Una papel. y 3 barras de pan a €1. Por favor, no detonaremos la bomba. Si no lo hace, la detonaremos. Salam alaikum. Y oh, perdón, se me olvidó un dólar que va a salami. Rey salami. Menta salami. Señor Potato, usted puede quitarse las orejas y no oír esto porque va a oír a un boom que va a petar el capravo. ¿Y qué casillas? ¿Puedo llamar a seguridad? ¿Seguridad? Imatges fascinants d'en Jota Cabres. I ara ja és tot per aquesta nit. I ara ens acomodem d'en Neri i d'en Dani. Adiós! I això és tot per avui. Ara no dormiste ni. ¡Fins a la cámara! Ja està. Espérate. Mar Ruiz, Raymond Lluís Bulló, Pablo Miranda Manta. Pablo Miranda? Marta, eso, Marta. Sergio Vizcasca, Sergi Hernández Julián, Enoch Camba, Abel García Rincón, Ruth Gómez Domínguez, Ena Fernández, Marta Lozano, Laura Iniesta. Parece un trick shot.